Ja fa uns anys que el Samaruc va decidir abandonar les aigües tranquil·les de l'Albufera per tal de conèixer milers de nous amics i amigues de totes les comarques valencianes. El Samaruc, o València hispànica, és un peixet que viu exclusivament en les aigües salobroses o dolces pròximes a la nostra mar. La Diputació de València passa ànsia perquè no desaparega i que puga continuar vivint en aigües netes dels ullals i de les séquies, i ara també en un espai web per a fer cantar, ballar i aprendre tots els xiquets i xiquetes. En el web Els Amics del Samaruc podreu trobar una variada oferta de propostes didàctiques, un recurs per als docents valencians amb què treballar de forma lúdica valors com l'ecologia, la integració, la igualtat, l'empatia i el respecte. Les propostes didàctiques promogudes per la Unitat de Normalització Lingüística de la Diputació de València ballen al so de les temàtiques curriculars incloses en els programes de l'educació infantil valenciana. Així que, mestres i famílies, ja sabeu que teniu a la vostra disposició una eina magnífica per a fer del coneixement i l'aprenentatge de l'alumnat un camí més divertit i entretingut. Visiteu, aprofiteu i gaudiu del web elsamicsdelsamaruc.dival.es, una producció de la Unitat de Normalització Lingüística de la Diputació de València i Samarucs.